calenta. I anem acabant, i ho fem amb aquestes imatges des de Turquia, aquesta imatge d'autopistes col·lapsades, que a Catalunya, per sort, quan hi ha aquests temporals, doncs ja n'hem après d'altres situacions, es tallen preventivament i evitem aquestes escenes de centenars o milers de gent aïllades, lluny de nuclis urbans on es puguin refugiar. Nuclis urbans com aquests, on l'aire fred hivernal ha vingut i de quina manera. Fa 2 anys del temporal Glòria, un dels indrets del litoral català, però de tot el Mediterrani, on les mesures de l'aigua del mar són més fiables, és l'Estartit. El seu responsable, de forma absolutament altruista, Josep Pasqual, fa aquestes mesures. 2 graus ha pujat la temperatura de l'aigua del mar en superfície des de l'any 74, una barbaritat. I la imatge és de l'Estartit, precisament d'aquest matí.